Bueno, pues som dos xavals, dos amics de tota la vida, que som de Teià i des de sempre ens ha molat molt la música i hem compartit molts gustos. I bueno, un dia, cap als 18 anys, vam dir, buah, molaria fer música. I a partir d'allà va començar tot, vam fer un grup. Three Places, que era un grup que teníem amb un altre amic, el qual ha derivat a la tele, a Gran Hermano, i res, no, vam començar amb aquest amic a fer música, ja del 2018-2019, vam fer algun show, vam fer Va anar canviant, tallar cadascú i va tirar una mica apremiar, com el seu estil. es va anar I llavors aquest any va movint, ser no? quan el Dani i jo vam dir, tu, anem a fer alguna cosa junts un altre cop i de sobte està anant tot molt diferent. Jo, de fet, amb el grup sempre cantava en català i no em preguntis per què, però el primer tema el vaig fer en castellà perquè va ser de la mà del Cashlo, que un dia estava a l'estudi i vam dir, hòstia, fem això, tinc això gravat i ho vam fer. Però l'altre dia ho parlàvem i deia, ostres, per què vaig treure el meu primer tema en castellà? Si de fet mai havia fet res en castellà i la idea és seguir-ho fent en català i amb el Pau també ho fem tot en català. Sí, o sigui, és que en el grup dels tres, l'altre i jo, el Sandro i jo cantàvem en castellà i ell era l'únic en català. I llavors quan ens vam com separar musicalment, jo tirava en castellà i fins fa poc que jo estava fent un àlbum tot en castellà. I llavors vaig dir, tu, anem a fer alguna cosa amb el Dani en català, un tema. I de sobte va anar bé i vaig dir, espera, anem a canviar el projecte i anem a tirar tot en català, i tal junts. qual. I va ser com un canvi de tot i crec que va ser un canvi cap a bé. I de fet també em va enganxar a mi perquè jo venia d'una època que vaig aturar-ho tot, feia potser 6 mesos que no treia res, després de Far Away, em sembla, i va ser que em va dir que anem a fer un reggaeton en català i bueno, va ser oxitocina i des d'allà va sortir tot tirat, va venir l'àlbum i fantàstic. A veure, la cosa és que és això, tu també estàs una mica desesperat i jo sempre el vull incluir, o sigui, com jo seguia fent música, el volia incluir, saps? I llavors vaig parlar amb el Març, que és un que també canta, i canta en castellà, un col·lega nostre, i vaig dir, tu, aquí he de fotre el Dani d'alguna manera. I clar, com jo encara cantava en castellà i en català, vam fer la fusió i aquell tema va anar prou bé. Sí, i bueno, també teníem un estudi, era una època que teníem estudi a Barcelona i aleshores també va ser com molt més fàcil. El beat el va fer el Cashlo, que el Cashlo és un amic nostre també de tota la vida del poble, amb el que ens portem superbé. De fet, és com que ens considerem una mica que som els tres el que portem el nostre projecte. I el tema de Voodoo, doncs, no sé, jo me'n recordo que va ser guai també el videoclip, va anar molt bé i a dia d'avui mola perquè algun dia també plantegem cantar en concert, que ja ho hem fet alguna vegada, de fet, també. Bueno, això jo crec que és el més orgànic que fem, sí. I cada cop és diferent, vull dir, un dia potser ens juntem i diem, va, anem a començar això, i entre els dos, doncs, un tira una idea, l'altre va seguint el fil, fins que arribem al punt creatiu i comencem a fer lletres i anem tirant flows en el micro. I hi ha altres dies que potser ve algú amb una idea i diu, mira, tinc aquest estribillo. Tinc la maqueta aquesta, no sé què. Que guapo, tal. Pues, no, saps? Sumo. Sí, normalment ho fem tots junts. Ja sigui des de casa i després ens ho plantegem o directament a l'estudi. Però bueno, el que mola més és estar junts i començar a llançar idees, brainstorming a saco i comencem a fer com, no sé, una història i ja surt tot, la veritat. Hi ha temes i temes, però jo crec que generalment sí que t'inspires en tot el que has viscut i el que has sentit. Bàsicament. Hi ha cops que potser estàs en una època molt sentimental i et surt tot el d'aquell moment, inclús quasi dedicat per alguna persona, i altres que simplement recopiles una mica d'experiències i vivències i les fas a una cançó. Però bueno, l'àlbum aquest jo crec que ens defineix moltíssim i de fet les lletres van una mica en la tònica que estem seguint ara i el que és el títol de l'àlbum d'Estem Vius ha agafat com molt més sentit que quan ho volíem treure en un altre moment. O sigui, l'Estem Vius ara és com que ens l'hem incorporat en tot el nostre. I totes les lletres i del que parlen de voler estar bé, de millorar i de tot això, jo crec que defineix molt com estem ara. I el tema de l'Estem Vius, o sigui, la paraula o l'expressió en si, també va vindre perquè com vam començar a juntar-nos amb el Cashlo i amb el Miki, que és el que ens grava, i és com que som un grup que diem, tu, aquest cap de setmana ens anem a la muntanya. I fem com locures i diem, tu, estem vius. Estem vius. Saps? Vull dir, si m'hi ha de és incorporar la frase aquesta tot arreu. Es pot fer servir per tot, de fet. Sí, perquè crec que no estem en un ambient relacionat amb I no ens defineix per res, o sigui que al final, vull dir, parlem de les coses que tenim a prop. O sigui, és això... No intentem maquillar res perquè no quedi raro, saps? Simplement és que és el que diem, és el que vivim i simplement és natural. Aquest dilema, aquesta pregunta... És la pregunta aquesta. Realment, quan ens vam juntar va ser com orgànic i vam dir, anem a fer un tema junts, anem a fer un altre. La idea no era com formar un duo, fer una banda,
però... Però com que és que sempre fem música, o sigui, ens compenetrem molt bé i ens agrada molt fer la música junts. Crec que, tot i que ara tenim noms separats, no tenim un nom de grup i, per exemple, no tenim un Insta junts, però sí que tenim un canal de YouTube junts. Sí. Això porta problemes. Sí, perquè hi ha gent que, per exemple... Segueix a un però no l'altre. Sí, o etiqueta un i no l'altre, i es pensa que la cançó és d'un i no l'altre. Sí. Però bueno, jo crec que és, en el fons som un grup. Sí. O sigui, la idea és seguir treballant. Seguir Sí. treballant junts i veure el que passa. Que també ho parlàvem, que si surt una col·laboració que ha de fer algun separat, doncs més endavant ho farem també. L'únic que ara també ens convé potser donar aquesta imatge de que treballem junts, treballem també amb el Cashlo, no sé, posar-nos una mica tots en el mapa perquè al final també és important. Però, vull dir, al final tenim Spotify separats, que és el principal, i a partir d'aquí doncs ja veurem. Però sí, podríem considerar que somos el dúo dinámico. Sí. A veure, és que el tema està... A veure, la cosa està en que el Pau em envia una cançó que es deia Quan m'enamoro, no? I me'n recordo que el vam deixar com aparcat. Era un tema que el teníem com possible tema del futur, que no havia d'entrar ni a cap projecte. I el vam rescatar un dia. I un dia això, abans de marxar de l'estudi que estàvem gravant, va sortir allò de és catalana. Vam estar tota la tarda super ratllats amb la part. No, però el dia anterior vam fer allò de és catalana i allò de la sardana i vam dir, vale, marxem. I vam tornar a agafar el projecte el següent dia i vam estar potser 4 hores per tancar tota aquella part i dir que moli, saps? Anem a fer una part xula. I la cosa és que el dia següent nosaltres ni ens ho esperàvem. Bueno, era el dia de la diada. Sí. I la nona, una amiga nostra, li va dir, tu, és la diada, no sé què, penja-ho. això ara. I ho vam posar al TikTok i de repent vam dir, què està passant? Va començar a anar brutal. I de fet el llançament estava... Anava a anar primer sempre de rally, la col·laboració amb el Mato, és la que anava a anar primer. Però vam veure el que estava passant i vam dir, vale, això s'ha de fer ja. Vam parlar amb el Miqui... Bueno, és que el vídeo el vam fer... Vam fer el guió un dia... La Masi és d'una amiga de Tallà, ens va fer aquest favor i ho vam gravar tot en res i va sortir un vídeo superxulo. Tenim el Miqui una mica explotat, pobre, que en 4 dies va haver de fer el vídeo, però molt bé, molt contents, la veritat. Escoltat ho han escoltat, perquè tenim un amic que ho va pujar a la història i crec que van com reaccionar amb cara rient o alguna cosa, però bueno, nosaltres personalment no hem tingut aquest contacte directe. Però bueno, segur que els ha arribat. Sí. No, perquè és que és el que us diem, aquesta cançó en principi potser no anava ni per l'àlbum. I va ser tot superorgànic de dir, vale, hem fet aquesta part, que és que la resta és com que ja estava feta. Sí, estava tot com... Només faltava la part catalana i vam fer allò i vam dir, uah, és que el tema ara té potencial. Però quan el TikTok va rebentar vam dir, vale. Sí, no. De fet, el TikTok ens va pillar de sorpresa els dos i va ser algo que al final és una plataforma que serveix d'això també. Ens va donar aquesta visibilitat que potser si no ho haguéssim penjat allà no tindríem i la gent no ho hagués descobert. I bueno, crec que ens ha anat prou bé. Sí, obrim moltes portes. Bueno, per lo que diem també la lletra va una mica Antoni que això. Sí, com parlem de Van Gogh, com Murakami, que són com flors de colors i tal, i Van Gogh, bueno, el tema del color groc i tal, portava molt amb ell. I llavors vam anar, el mateix dia vam anar a la floristeria i vam dir, vale, tenim una rosa groga i pum. Sí, home, veient ara, sí, i de fet això ho ha fet també molt la Muixca, per exemple, vull dir, els seus temes s'han fet virals abans que surtin, de fet el d'Entre el fum que ha sortit aquesta setmana la gent se'l sabia de memòria. I nosaltres això ho hem notat una mica amb el tema aquest, que no havia sortit i ja teníem comentaris de com es diu, quan surt, quan tal, i era com, l'hem de treure ja, saps? Però és que és algo que el TikTok ha fet que canvi molt tot això, perquè jo me'n recordo fa potser un parell d'anys, em feia com cosa, penjar, no volia ensenyar res, en plan misterioso fins que surti el tema. I ara és el contrari, és com, faig un tema, no està ni masteritzat i dic, pengem al TikTok. Sí, de fet el tema de Van Gogh està en el TikTok però que no està ni... No és el tema final, no amb amics i el màster. Era la maqueta, de fet s'escolta una cosa que no s'escolta en la... Com algun soroll de fons. Sí. Que també és una mica, jo trobo, contraproduent en molts sentits perquè hi ha artistes que potser es donen a conèixer com pel TikTok, ho peten molt, però després tampoc, no sé, no els hi poses cara, o és com un fenomen només de... porten a molta gent i peten a Spotify, però jo crec que després l'important també és mantenir-se i seguir com fent continguts. Sí, però per això nosaltres ho parlàvem l'altre dia, que el contingut que fem, la majoria són fotos nostres, de la cara, o que sigui, perquè la gent també en relacioni amb qui som. I que no és únicament enfocat a lo que és el TikTok, perquè al final si només t'enfoques al TikTok necessites fer moltes més coses, però sí que ajuda moltíssim. Això ho hem vist i seguirem tirant per TikTok perquè és molt guai també veure la interacció. Actualment molt millor que Insta o tot això.
Vale, Estem Vius és un tema que teníem gravat del 2021, que teníem la maqueta feta, que el Pau cantava en castellà, de fet. Castellà, sí, i vam dir... Bueno, de fet, crec que ho vas dir tu, vas dir, si recuperem l'acústic... És que estava molt guai. El tenia en ment. I teníem un vídeo. L'acústic. Si jo me'n vaig anar d'Erasmus i abans de marxar vam dir, hem de gravar un vídeo. Això a principis de 2022. Vam gravar un vídeo supercutre a la muntanya de Tallà, amb el mòbil, allà... Amb la tercera hagi amb el mòbil. Sí, de fet està al vídeo, o sigui, seria divertit recuperar-lo, i ho vam deixar, va ser com, bueno, ja ho veurem. Sí. I va ser quan jo vaig començar també a tirar sol amb la música i tal, i vam dir, bueno, ja ho traurem, es va quedar com en l'oblit, i fins que ara vam decidir... De fet, no vam trobar ni la versió bona per gravar-la des del programa, i vam tindre que com refer tota la lletra i tot i que el Dani va ser el mateix, però regravar-ho tot de nou i la meva part canviar-la a català. I no ens esperàvem per res, que fos dels temes que estan en millor, no de singles, sinó els que van sortir en l'àlbum, és els que estan en millor, que estan en millors. I a part també és com que ha agafat molt més sentit el que diu la lletra, i a l'incorporar també... El que mola és la lletra que parla diu estem vius, explícitament, saps? Això mola. I que ara estem bé, tal, bueno, no sé, una mica el que volíem també com donar a transmetre amb el que és el projecte en general. Això va ser cosa del Pau, de fet. Sí. A veure, la cosa és que jo justament el dia abans de fer aquesta lletra, no sé per què m'havia sortit un vídeo per TikTok dels Anunnaki i no sé què. I a mi m'ho va dir, jo me'n recordo que m'ho va dir. Ja. Sí, de que, bueno, se'm vaig estar buscant informació per no cagar-la tampoc, saps? Però era com que, bueno, que són immortals i no sé què. I llavors vaig treure la referència de que quan estic al seu costat, no, de la figura que parlem a la cançó, soc un Anunnaki en plan que em sento immortal al seu costat. I va per aquí una mica. Sí. Jo he de dir que no tenia ni idea, o sigui, vull dir... No, tu em vas preguntar de què estem parlant aquí. De què estem parlant, perquè al final... O sigui, hi ha lletres que al final les fem o conjunts o a vegades ajudem, o sigui, vull dir, tot el que són les lletres van una mica com surti, no? De fet, o sigui, és molt guai. El procés creatiu mola. El que mola és que potser estàs mirant un TikTok, et surt alguna cosa i no tens compte i després et poses a gravar i tires referències del que acabes de veure. Totalment. Va ser d'aquest flow. Pues bona pregunta, o sigui, crec que escoltem de tot, és molt típic dir això, però escoltem una mica de tot i hem tingut èpoques de... Bueno, és que jo el Pau m'ha escoltat molt tot el que ve d'Amèrica, Canadà, o sigui, sempre hem sigut més de... Que quan fèiem cançons abans sempre ens inspiràvem amb Juice WRLD i cantants com Drake i era com tot referències més exteriors, però ara també veient com... Jo hi va haver un dia que em vaig donar compte que la música que escolto amb la música que faig era molt difícil relacionar-la, perquè jo el que escoltava volia plasmar-ho en la meva música i vaig veure que no, que escoltes una cosa i fer-la una altra. Totalment. I crec que he trobat una pau mental una mica del fet l'equilibri, de no intentar fer el que m'agrada sinó el que em surt, i és molt diferent, saps? I té més referència d'això, abans escoltava molt americà, molt Travis Scott, Juice WRLD i això, i ara jo cada cop escolto més català i també castellà més d'aquí. O sigui, americà cada cop menys, és com que m'arriba menys les lletres, saps? També les entenc, no les entenc al 100%. Costa entendre més, també. Parlen amb jerga i coses així que de primeres no entens i, vulguis o no, ja no m'atrau tant. No, però bueno, hem tingut l'època d'escoltar-ho moltíssim, anar a alguns concerts, vam anar a veure el Drake també a Londres, superfans nosaltres, el 2019, però després ho compares amb les lletres que fem i amb el que cantem i no té res a veure. No, inclús la música que jo escolto quasi sempre és música que tampoc és molt famosa per aquí, vull dir, bueno, per aquí sí, però jo què sé, per exemple, Lady, Sticky, gent com més del Wunder, que es diu, en plan, jo què sé, Loyal Kid, gent així, que també han treballat amb el Cashlo molt, i són poc coneguts, però em mola també el fet d'escoltar música que no és super mainstream, saps? Que a més te'n vas de festa i et cantes el Quevedo... Clar, no, totalment, aquestes coses sempre també s'escolten, però... Bueno, vull dir... Però mola tindre com referències així una mica més... I d'aquí en català doncs, també, òbviament, ara està patant tot moltíssim i és superguai veure com, a diferència d'abans, ara tot és com... Que abans semblava que feia vergonya cantar en català. Jo me'n recordo quan vaig començar el 2019 que hi havia gent que em deia per què cantes en català? I ara és com que el català està al seu... Bueno, jo crec que està en el seu millor moment, de fet. I veure detallets que ho estan patant tant, que estan arribant a llocs que jo no em pensava que es podia arribar amb la música en català, Figaflaues, La Muixca, Julieta, tota aquesta gent que al final s'està posicionant super a dalt, és molt guai. I després, bueno, també tenim gent de l'entorn, com el Mateu, que jo me l'escolto moltíssim, el Mateu. En Matu és... Bueno, no sé... És que el Matu mola perquè no es coneix fa res. Sí, aquest estil. Crec que a través de la Marta. I un dia me'n recordo que vas anar tu amb ell i jo no el coneixia, el Matu, i em van trucar per videollamada. Em van dir, vine aquí, anem a fer un tema. I vaig anar cap allà i sempre Rally i Dimonis. Jo tenia la maqueta de Dimonis, el Mateu tenia la de sempre Rally i vam dir anem a acabar els dos temes i va sortir tot tan bé. I mola perquè és el que dèiem, que també quan relaciones amb altra gent
és com que treu parts de tu que no sabies que tenies en l'aspecte musical o creatiu, saps? Totalment, totalment. És com que ens retroalimentem entre tots i està molt guai. Sí. És com que jo trobo que aquella música jo només l'escoltava quan anava a festes majors, era totalment per estar de festa i tal. Òbviament hi ha alguna cançó que sí, que igual te l'havies escoltat a casa i te la tenies en bucle, el que vulguis. Però també la gent tenia en això, vull dir, jo me'n recordo, no fa gaire, vaig parlar amb el meu pare i em deia no, farem un àlbum en català. Em deia aquests grups, no, com fareu aquest estil. I dic, no, és que ara és molt diferent. Bueno, és que jo només català només he escoltat aquests grups així, festa major, saps? Dic, no, és que ara el tema urbà és el que està patant més, saps? I espera't 2 mesos que veuràs com va tot. Sí, jo crec que abans era impensable també que sortís tanta gent que fes, jo que sé, reggaeton en català, música d'aquest estil, abans també era com... No estava tan ben vist, ara... No, jo crec que és la imatge. Ja és tot balant. Jo crec que és la imatge que es tenia abans de tots aquests gèneres i de potser també per lo que es parlava fora d'aquí, però jo crec que s'ha exportat cap aquí tot això i no sé, a mi em sembla... Sí, a més jo trobo que per exemple, el nostre àlbum són quasi tot beats de reggaeton i no penso que hem fet un àlbum de reggaeton en si, saps què vull dir? O sigui, són beats de reggaeton però crec que tampoc ho escoltes pensant, buah, són temes super reggaetoneros, saps? Sí, però bueno, per exemple, el trap com a tal, com el trap duro que s'està portant ha desaparegut una mica, ara és com més pop, més... Vull dir, tot està generant coses d'aquestes que... I ara és com que tot es barreja, potser està fent un boti-boti, per exemple, no t'ho esperes... I de cop i volta entra el reggaeton a la tornada. És un beat així, amb percussió de trap i de repent peta amb reggaeton, saps? Bàsicament. I estic segur que molta gent no s'ho ha ni plantejat de hòstia, és trap i ara reggaeton, no, simplement s'ho escolta i dius, és pop, saps? O és... No sé, jo crec que la gent ja no etiqueta tant el que escolta, sinó si t'entra i t'agrada, jo crec que ja és com, doncs m'ho poso a la playlist i això mola també. Sí, de fet ara... Bueno, no sabem si es pot... Sí, a veure, jo crec que sí. No, pròximament estem treballant ara amb el Lluc. Amb el Lluc, sí. I vam anar a casa seva, que era, bueno, viuen a Barcelona en un pis, i vam anar allà a fer una sessió d'estudi i tenim un tema així començat per un projecte que té ara ell. I, bueno, no crec que tardi molt en veure la llum, o sigui que... No, però tampoc ho sabem molt, perquè ho porta més ell, ens va dir... És cosa d'ell. Sí. I després també tenim una altra cosa per al desembre, que és amb el Mateu i el Cashlo, que també és un projecte superguai. Més secret. Però aquest és xulo. Aquest pinta molt. Aquest és molt guai, sí. Uau, quin compromís, No ho sé, a veure... A mi, per exemple, és típic perquè són molt coneguts, Figaflaues, per exemple, a mi m'agrada molt, però perquè jo, per exemple, escoltava la música en català i deia, bueno, m'agrada, però tal, i quan vaig escoltar Figaflaues vaig dir, buah, m'agrada moltíssim, saps? És com el meu rotllo en català que m'agrada escoltar. Tal qual, sí. Llavors crec que, i per lo que he vist, em semblen bona gent i... Sí, no, però vull dir, al final, tirant alt, dius Detallets, la Mosca, Julieta, vull dir, tota aquesta gent és superguai, l'escoltem, disfrutem molt de la seva música i qualsevol col·laboració així seria molt guai. O sigui, això... Sí, mola. I, bueno, amb alguns d'ells sí que tenim una mica més de contacte per Insta i tal. Sí. No molt, però sí que hem tingut interacció i pinta guai, la veritat. A veure, jo crec que el principal és... Constància. Vam dir d'això, tema mensual. Un tema al mes, més o menys, saps? Però és que abans potser traiem 2 temes en 2 mesos i de repent 5 mesos sense treure tema, saps? I això és el que ara no podem fer, hem de tindre constància. Sí, de fet el mes que ve també, bueno, ara al novembre, hauríem de treure una cosa que tenim. També traurem un tema, però com sempre anem pillats de temps, no està acabat, l'hem de gravar ja. Hem de fer un vídeo que el teníem també pensat des de fa molt. I el que farem serà acabar el tema, trucar al Miqui, hem de gravar demà i dirà. Sí, bueno, està... A veure, el beat en si, no ens agrada dir-ho així, però el beat en si podem dir que és un merengue. És un merengue. Vale? Però és com el que diem, en plan, no ho escoltareu i diu, uau, un merengue, que raro. No, saps? No, és el nostre rotllo, però portat a... Bueno, jo és que quan dic que faig un merengue és com que... No sé com agafar-ho, però sí, és una mica de l'estil que hem anat fent. Jo crec que també volem seguir una mica amb l'estètica del que ha sigut l'àlbum i a partir d'aquí sí que cara al gener teníem altres idees pensades que bueno... Com el Mato i tal, i amb gent, que ara estem treballant. Un mes de... No, vam dir... un mes potser no, però 2 setmanes de... Prou, en plan, perquè portàvem vídeos, gravar, tot era com un constant de no... Bueno, sortir a treballar, que els dos treballem, sortir a treballar i anar directament a gravar o a pensar coses, era un no parar, i vam dir, va, parem. I no hem pogut parar, perquè... De repent vam dir, vale, constància, doncs hem de fer un tema. Hòstia, la col·laboració amb tal, hòstia, i de repent, dim, vale, no toca ara, para. Llavors, seguir,
I sí que molaria fer un àlbum, però ara mateix jo crec que ni ens ho plantegem, que hem de fer un, ens hem exprimit per fer aquest, i jo sé que hi haurà un dia que direm... Ha de néixer també, sí, ha de néixer naturalment, igual que ha sortit aquest, que això també va ser com... No sé, l'estiu que ve pot sortir, saps? Sí, típica època que ens entra com aquest neguit de fer un àlbum, saps? I que tampoc lo de forçar-se a fer coses tampoc és lo millor. Sí que ara hem d'aprofitar i apretar, però l'altre dia també ho parlàvem de que no hem tingut temps de valorar el que hem fet ara. Vull dir, l'altre dia li deia, vaig arribar a casa, vam arribar de casa al Lluc i vaig arribar i dic, hòstia, no hem parat a valorar el que hem tret, no ho estem disfrutant, no estem com donant-nos compte de que hem fet les coses bé. Vam intentar, vam dir, vale, anem a la muntanya un fin de a fer desconnexió i dir, vale, hem fet això, però és que vam anar allà, el Miqui va portar la càmera i ens vam posar a gravar més coses. Llavors va ser com, bueno, pues res. Que no vam parar i al final, bueno, és el que em va dir el Pau també, vull dir, arribarà un punt que tindrem calma i podrem valorar tot això i potser ara és una muntanya i després la muntanya aquesta encara és més gran per valorar-ho millor. Però, vull dir, ens toca tirar i fer coses i això també és guai, és bona senyal. Si tens motivació d'alguna forma, doncs també mola. Ens hem donat compte quan vau fer vosaltres l'article i ho plasmàveu allà i vam dir, uah, és que és una locura, que teníem 2.000 o inclús menys, i de sobte ara que estem a quasi 30.000 i diem, uah, què passa? Què és això? Volem constància perquè això no va així. Clar, és que això al final, si tu deixes de treure música 6 mesos, la gent s'oblida de tu. I bueno, potser no cauen tant fins com estàvem abans, perquè ara també més contingut, està més playlist, més gent ho escolta, però sí que és veritat que per mantenir això doncs, també hem de ser constants nosaltres i que la gent estigui enganxada al projecte, perquè si no... Sí. No, bueno, a veure... No, però evidentment, vulguis o no, és una dopamina que et dona. És sempre ho diem, és dopamina perquè al final entres a l'aplicació de Spotify for Artists i veus allà, uau, el que ens va flipar era, dèiem, ens escoltaven de mitjana al dia, que 10 persones, i era com, vale. I vam dir, quan traiem aquest tema, va, 40, no sé què, i vam treure l'àlbum i ens estaven escoltant 100 en un moment, i era com, uau. És una locura, saps? I per exemple, el Miqui, que és el càmera, està al grup amb nosaltres i ell ho vol veure. Però clar, no té l'aplicació, perquè al final la tenim ell. Que I tot el rato, cada hora, dic, a veure com va. I uah, que locura. I jo me'n recordo que vam mirar, vam tornar de la muntanya de gravar i tal, i vam anar a dinar i vam mirar quanta estona estàs amb el mòbil. I era després de l'àlbum, just. I amb el Dani vam flipar, perquè passava que 12 hores diàries estava al mòbil. I això és en plan, jo sé un desastre. 10 d'aquestes 12 és el Dani mirant els oients actualitzant, saps? No, però ara ja ens hem calmat una mica amb això. Però sí que és veritat que, vull dir, al final et passes de que t'escoltin 4 persones a que t'escoltin 10. Vull dir, no és un canvi tan bèstia, però ja és molt guai i dius, hòstia, que guai, algú està valorant el que estem fent i et motiva molt més. És que és com que mecanitzes això de pillar el mòbil i mirar Insta tot el rato, el típic que entres i mires Insta, doncs igual amb l'aplicació de Spotify for Artists per mirar-ho, saps? Entres i dius... T'aixeques al matí i dius, a veure... El primer que mires, sí, literal. Sí. Lo de l'àlbum. Això va passar ahir. Abans d'ahir, que ho vam anunciar per Instagram, que... Bueno, és que de fet jo estava a la feina i arriba un correu de la distribuïdora amb què estem, que és la plataforma on pengem tots els temes i que ens els posin a totes les plataformes, i posava que havien detectat un creixement anòmal de les reproduccions, com si haguéssim fet servir scripts, bots, playlists, no sé què deien, i que ens tiraven a l'àlbum permanentment, no el podríem tornar a penjar, i clar, jo estava a la feina, truco bueno... No, és que jo estava acabant de treballar i surto a treballar, miro el mòbil, 50 trucades, uns missatges de dir, què passa? El truco i em diu, tu que ens borren l'àlbum. Que ja posava take down, de fet entrem a la plataforma i posa take down. I diem, hòstia, i això és que en unes hores els contactes que tenim de dir, tu ens està passant això, ajuda, saps? I ens van dir, vale, calma, no sé què, vam enviar un par de correus, tal, i ens van dir com que segurament, com que ja havien donat l'ordre de tirar-lo, un dia o 2 o unes hores estaria fora, però que recuperaria. I vam canviar el distribuïdor, no sé què, perquè no es borrés, vam intentar fer 1000 coses, es va borrar, no es va acabar borrant, es podia escoltar però tenia 0 reproduccions tot. I es va treure de les playlists per un moment, era com que estava penjat del projecte però no sé, com si estigués en stand-by. Com si l'acabéssim de publicar, saps? Sense els visualizers I al cap d'unes hores es va recuperant, o un dia, i va tornar, però ens va pillar Bueno, clar, vull dir, al final és el teu projecte i penses, hòstia... I després ens van enviar un mail com dient, ai sí, hem mirat i hem vist que no hi ha cap, cap anomalia de cap bot ni res, us ho tornem a posar. I en plan, i això no ho pots mirar abans de... No, és fatal perquè quan estàs amb aquestes coses, el comunicar-te amb ells, si no tens un contacte directe és horrible, ho fas a través d'uns tíquets que... Bueno, i et contesta la sede de no sé on i... Sí, i és un drama perquè comunicació directa no n'hi ha i no et fan ni cas i... Però bueno, ho hem solucionat, que
ens Ja va està tot bé. agafar els dos un d'esto que... Potser anem a l'entrevista i no tenim àlbum, saps? Sí, tornem a començar, saps? Jo crec que ara mateix és el que toca. Sí, és el que hem de fer al final. Però hi ha dies una mica d'estrès d'estar al curro i saps que estan passant coses, perquè ara no paren de passar coses. Exacte, cada dia són estímuls. Mirant el mòbil i... O saps que mires el mòbil i aquest m'haurà dit tu, ho ha passat tal, o ha passat qual, saps? Sí. I és una mica estressant, però és el que toca. Sí, no, de fet el tema de quan estàvem preparant tot l'àlbum doncs sí que sabies que havies de sortir d'allà i no tenies temps ni de passar per casa. Jo què sé, jo surto a les 5 de treballar i era... Vale, passo per casa, deixo la motxilla, deixo el tàper, no sé què, i surto. I era com un... Bueno, és que el procés de l'àlbum van ser 2 mesos de veure'ns cada dia. Sí, no ens hem separat. Bueno, i després de l'àlbum també, vull dir, cada dia ens veiem. Sí, cada dia. I cada dia pues, era curro i música, i així pues, seguim. Sí. Per mi estaríem casats, així que millor que no trobi. Vas passar de ser una coincidència al meu millor hobby. De cop al blanc i negre era tot en color, com en el 66 amb la televisió.